Eixample! Eixample! Fàcil, primers! Em va semblar una iniciativa molt, molt bona, que estava molt bé per promoure tots els barris de Barcelona, i em volia apuntar perquè tenia ganes de conèixer més Barcelona, que és la meva ciutat. La meva lot estudiava i vivia per Gràcia i dic, pues m'apuntaré per Gràcia. He fet 31-35, bueno, no, segur, he fet rècord del circuit. És un circuit molt, molt ràpid, ha fet un bon dia, ¿vale? Que no ha fet molta calor. Aquestes, al meu parer, signifiquen sortir col·lectivament tota la ciutat, participar, estar en família, divertir-se, fer esport, fer salut, fer barri, sobretot, deixar la competitivitat i això, fer Barcelona.